Aquests bancs des d'aquí no us sembla que són de fusta, però per l'altre costat tenen copiant estil trencadís i copien l'estil dels bancs del Gaudí. Aquests bancs són xulos, que fan aquestes curves i tot, i la part de darrere és tot estil trencadís. No diu res aquí del Gaudí ni res, però claríssim que està inspirat, farà segments. Tot i que no estic a Catalunya, tinc una miqueta de Catalunya aquí.